Hola, soc el Manel Iximeno, director del Centre de Recursos Educatius 11 Barcelona. És la seu del servei educatiu compartit amb el Departament d'Educació i la 11 específic per a alumnat amb discapacitat visual de Catalunya. Les dues institucions tenen una llarga trajectòria de treball en comú. Aquesta va començar l'any 1985 en la signatura del primer conveni que s'ha anat renovant paulatinament al llarg dels anys. Aquesta que veieu és un dels espais, és la sala adreçada a l'estimulació visual i sensorial de l'alumnat amb sordceguesa. És un dels espais que en un any o en una formació, diguéssim entre cometes, normal, presencial, haguéssiu pogut gaudir i disfrutar de veure a la seu d'aquest centre de recursos. En aquests moments les formacions són online i aquesta de primer contacte amb el servei, primer contacte amb el CREDB, CREA 11 Barcelona, evidentment també és online. Però això vol dir que si m'estàs veient o m'estàs escoltant, vol dir molt de tu. Vol dir que tu no ets un d'aquells mestres que dirà tinc 24 alumnes a l'aula i un d'ells és cec, sinó que tinc 24 alumnes a l'aula de forma inclusiva. Això és un tret diferencial que ens marca a l'hora de treballar. Estàs aquí perquè per primera vegada tindràs un alumne en ceguesa al centre o a l'aula, un alumne que ja es va cursar estudis en cursos anteriors però que va pujant d'etapa. Aleshores, si és la primera vegada, és normal, és molt normal que puguis arribar a tindre pampallones a l'estómac, no? Això és el més normal que ens pot arribar a passar, la por a lo desconegut. Però des de l'equip humà d'aquest servei educatiu específic estem a la vostra disposició. Un professional, mestre de suport itinerant, vindrà progressivament al centre per donar suport al propi centre educatiu, al claustre, a tu com a tutor i docent, a l'alumne i la seva família. Nosaltres no vindrem a donar matèria, sinó que vindrem a donar recolzament. Recolzament específic en temes visuals, l'aprenentatge de la lectoescriptura braille, ensenyar-vos com i de quina manera es fa, etc. Però aquest mestre de suport itinerant, que és el responsable, entre cometes, de tota la coordinació educativa entre vosaltres i nosaltres, també aportarà altres professionals específics, professionals especialitzats en ceguesa, tècnics de rehabilitació, informàtics, que treballen l'adaptació dels ordinadors perquè aquests puguin xerrar, perquè aquest alumne pugui desenvolupar-se educativament igual que els seus companys. Tècnics específics que aniran intervenint. Sí que és cert que aquest curs ens lo marca la pandèmia, ens marca el Covid, ens marca realitats que no havíem viscut mai. Però, dintre de la nova normalitat, procurarem des d'aquest servei educatiu que aquesta atenció que donem als centres on acullen un alumne amb ceguesa o discapacitat visual greu sigui el més normalitzada possible com hem fet la resta d'anys que portem treballant tots plegats. No serà fàcil, però nosaltres apostem per aquesta normalitat i vosaltres ens teniu que facilitar la nostra tasca. Aquí tots comencem de nou en aquesta realitat, però l'alumne amb ceguesa, i especialment tots aquells que siguin cecs, tenim un repte important amb aquesta situació. Nosaltres hem d'apropar-nos, hem de tocar per poder conèixer, i això evidentment està molt contraposat en totes les normes que ens diuen des del Procicat, des del Departament de Salut, des del Departament d'Educació. Heu de ser conscients que un alumne amb discapacitat visual s'ha d'apropar, ha de tocar i segurament que tocarà als seus companys i us tocarà a vosaltres. No passa res, sisplau, higiene de mans. Molta higiene de mans i permeteu-li que toqui, que descobreixi. Amb el tacte, l'alumne en ceguesa descobrirà el seu entorn. Això és bàsic. La veritat és que, com a responsable d'aquest servei educatiu, és tot un repte
aquesta nova situació. Cada curs és un repte nou, però enguany amb aquesta novetat, que no ens agrada a ningú, però li tenim que fer-li front. Nosaltres estem a la vostra disposició. El mestre coordinador de cas que vindrà al vostre centre, els tècnics específics que vindran als vostres centres i, sobretot, a nivell de formació. Nosaltres també fem molta formació per part dels especialistes. Els especialistes de matèries curriculars d'especial dificultat, realitzarem tota la formació aquest any online perquè tots hi pugueu participar. Moltes gràcies per assistir a aquesta formació inicial i des d'aquest servei educatiu com a responsable del mateix, espero que gaudiu d'ella. Qualsevol cosa estem a la vostra disposició. L'interlocutor serà el mestre